llum verda a la instal·lació de dos parcs eòlics a Argençola. Aquests es preveuen a la zona de la Panadella i Cantagalls. La ponència d'energies renovables considera que l'emplaçament per ubicar aerogeneradors és viable. Tot i donar el vistiplau, l'òrgan considera que hi ha aspectes que poden comprometre la compatibilitat urbanística i tècnica. A veure, nosaltres ens preocupa d'entrada una mica la forma més que el fons. Nosaltres sempre hem dit que estem molt a favor de les energies renovables, en absolut estem en contra, ni molt menys, i tenim clar que s'han d'implantar parcs eòlics, s'ha d'implantar fotovoltaica, s'ha d'implantar també biomassa, i s'ha de fer una transició energètica que, a més, com a membres fundadors de l'Associació Micropobles tenim una idea molt clara de com ha de ser la transició energètica al nostre país, i el que ens queixem és que es vulgui fer, després de no haver fet res durant una pila d'anys, de pressa i corrents i sense participació ciutadana ni sense que els ajuntaments puguin dir-hi mínimament el seu parer. L'Ajuntament va suspendre el novembre passat les llicències en sòl no urbanitzable per a aquest tipus d'instal·lacions per protegir el municipi. Aquesta suspensió temporal de llicències es va fer d'acord amb els municipis veïns de Bellprat i Santa Coloma de Queralt, perquè si un municipi ho suspèn, que no s'instal·lin al municipi veí. En principi, la ponència es limita a dir si són viables o no en funció d'uns paràmetres suposadament objectius, i en aquest cas, la majoria d'ajuntaments, com que tot això no ho té previst, lo normal és que hagis de dir sí o sí que és compatible urbanísticament. En el nostre cas, però, com que tenim en marxa aquesta suspensió de llicències, això sí que ens ha de permetre definir quins llocs podem permetre que s'ubiqui això i quins llocs volem que no s'hi puguin posar. Els parcs eòlics sumarien 12 aerogeneradors que s'ubicarien en un municipi on ja hi tenen 6 molins. A l'Anoia, però, n'hi ha 105 de parcs eòlics en servei i 104 més en procés de sol·licitud. Vingut així com tot de cop, no? I nosaltres, una mica per anar junts, ens hem unit amb Santa Coloma i Bellprat per preveure aquesta planificació que volem fer conjuntament amb ells per no trepitjar-nos uns als altres. No? D'alguna manera, és una planificació que entenem que havia d'haver fet el seu dia la Generalitat, i com que això no ha existit, doncs ara nosaltres volem fer en el nostre petit territori aquesta mínima planificació. Els projectes també preveuen que els dos parcs estiguin interconnectats mitjançant una xarxa elèctrica subterrània d'alta tensió.